En el tercer consell per organitzar les vostres col·leccions fotogràfiques familiars, us parlarem del moment en el que ja hem tret les fotografies dels àlbums que hem descartat per conservar les nostres fotografies i les tenim netes. Aquí tinc un drap de cotó blanc perquè no passi cap tipus de tinta i que estigui sobretot net. Hem descartat cintes adhesives que hem tret de les fotografies. Aquí hi ha una mica d'alcohol amb el que hem pogut empapar el drap per netejar aquestes imatges. I ara les tenim aquí col·locades d'una manera cronològica. Jo us recomanaria, nosaltres a l'arxiu, que si sempre organitzem les col·leccions de manera cronològica, o sigui, per data. És la manera més lògica d'ordenar els arxius fotogràfics, però no es pot fer sempre. Per què? Perquè a vegades les fotografies venen sense data, te les donen en unes capses, en unes bosses, i no les pots datar. Llavors les has de posar o per formats, o per altres altres motius que trobis d'unitat del fons. Nosaltres aquí hem fet una mica, he agafat una mostra, la resta la tinc a banda, aquí he agafat una mostra per ensenyar-vos, i aquí les tinc, aquestes són les més antigues, recordeu no tocar les imatges posant els dits al centre de la imatge. Aquestes fotografies són les més antigues, després seguirien aquestes d'aquí i aquestes. Aquestes serien de més o menys coetànies i aquestes, després vindrien aquestes i últimes aquestes d'aquí. Llavors nosaltres el que faríem és agafar aquesta capsa i en aquesta capsa anar-les posant de més antigues a més noves. Les fotografies ens parlen i sobretot si són familiars. Intentarem buscar quines persones, de quina persona és aquest casament, de quin familiar. Em preguntarem a altres familiars que tinguem o que se'n recordin d'aquests fets, quines són aquests nens, quina edat tindrien o tenen avui dia, quines persones són aquestes d'aquesta foto, quina celebració és aquesta i aquest quin viatge és. Les fotografies sempre ens parlen i a vegades, per darrere, també trobarem alguna data. Per exemple, amb aquesta trobem que posa 1968. Pues ja tenim la data. Aquí se'ns ha colat una que és de color i la passaríem en aquesta banda perquè és on li enganxa. Nosaltres us podem fer algunes recomanacions més, sobretot si teniu alguna fotografia que vulgueu lluir en un marc de fotos al menjador o a algun lloc de casa vostra, us recomanaríem fer una còpia i l'original preservar-lo a la nostra capsa. Penseu que sempre que una foto està exposada pateix la llum solar i la llum artificial que la va degradant mica en mica. Per això, si no volem quedar-nos sense aquella imatge o aquella fotografia que pot ser molt apreciada, el millor seria exposar una còpia. En propers consells us parlarem de la digitalització i també d'aquesta cronologia familiar que ja us he començat a citar. La digitalització també és molt important i també serà molt important el tema dels arxius digitals, com es classifiquen, com es guarden i alguns consells que us podrem donar. Gràcies per seguir-nos.